sé què és això. Com ho vas interpretar, no? Com he d'interpretar això? Som l'Àlex i Nadine. És sexe, és... Som el Martí i la Júlia. I hem vingut a fer una tier list de plans de parella. I hem vingut a 5 a fer un tier list. Aquest és l'ordre de la nostra tier list. Sent el número 1 el més top, I el número 8, el més fluixet. els nostres convidats hauran d'ordenar les fotografies. Una mica cegues. És a dir, que no podran veure el que ve després. I no podran després reordenar una mica les fotografies? No. Ah, clar, començo jo. Aviam, és un dinar familiar. A mi em condemn moltíssim, la veritat. Ja, però no sabem què sortirà després, eh? Si és la meva família, també s'ha de dir. Quan estàs a la teva zona de confort, mola molt. Un 4. Vale. 4. Posar un 4 està bé. En plan, m'encanta estar amb la seva família i m'ho passo molt bé, la veritat. O sigui, és que que em ric massa. els dinars familiars són... Sobretot amb els seus cosins, són uns tocaos, però és que m'ho passo molt bé amb ells. Jo tiraria per aquesta zona. Sí, doncs jo califico a alta zona, si és la segona barra. Un 5 o un 6? Un 5. Un 5. Bueno, sí. Sí, un 5. Bueno, un 5. Liar-nos pel carrer. Ah, Sant Jordi. Sant Jordi. Aviam, dia romàntic, dia top. Sant Jordi, home, És molt ens vam guai. fer regals guais, Sí, eh? molt guai. Però clar, tampoc- és un cop l'any. Jo ficaria 5 o 6. Tampoc és una... No és clar, els altres potser... És que potser ho ficaria 7, perquè és molt maco el Sant Jordi, però és un que és cop un l'any. dia. Jo estic entre el 4 i el 6. Perquè és com un dia obligat a estar romàntics i guais. En plan, jo portaria una flor cada dia. Oh. 4 o 6? 4, va, 4. Em rebaixo el 4 però m'agrada. Que s'entén fer anar a fer un sopar, no? Sopar romàntic... Què? És que estem deixant el top 3 i després serà una merda, però... No, el sopar jo, top 3, eh? Top 3, fiquem 3. Encara que sigui a casa o Sí. a un restaurant, dona igual. Sí. Planazo. Planazo. En plan, els dos a part ens convé vestir-nos guai i bé, arreglar-nos, que això forma part. I ens agrada comer bien. Jo 3 o 2. És que l'1... Poder surto matar-les per aquí, saps? Entre el 3 o el 2. Pues el 2. El 2? Sí, clar. El 2 em condé, Clar que Me la jugo. Queden 5. I encara ens queda tot no això. podem moure, eh? Bueno, a 2, és igual. Anem bé. Anem bé, anem. Jo crec que està Home, bé. estan sortint planazos. Sí. Següent. Uf, cuinar junts. És que no cuinem junts, normalment. No, perquè... Cuina ell. O cuino jo, o el que és tema postres ho fa ella, sempre. Perquè a postres se li dona molt bé a ella i cuinar se'm dona bé a mi. Què, 5, no? Sí. No hem cuinat junts. No, bueno, molt antiga vam fer un pastís de colors. Però Va quedar fatal. em condé enviar-lo per aquesta zona. 7. 7 em condé. 7 m'està bé. Següent. És rotllo peli, Netflix, manta i xilíssim. Planito. Vale, però ara què fem? Netflix and chill. Uau, Home, 2. 2. 2, eh? 2. Home, és que és molt bon És la plan. hòstia. I us poseu d'acord amb les pel·lis? Més o menys. Al final sí, Vull dir que va, t'agrada aquesta, no, aquesta no, aquesta no, aquesta no, i al final fiquem una. O sigui, normalment sí. El fotem a l'1 o al 3? No, a l'1 no. Bueno, no. És que a mi em puto encanta fer-me una pel·li de Netflix amb ella al sofà, mimitos i de tot, la veritat. Què milloraria al Netflix que pugui sortir per aquí? Pues molt fàcil. Comences fent això i 5 minuts després no estàs fent això. Pues ve el top 1. Ens la juguem. O li fiquem el 3. Li fiquem el 3. Li fiquem el 3, va. T'he llegit la ment, ho sé. El 3. Sortir a festa? Home, jo ficaria top 1. Top 1. No, perquè no em sortís És que mai a top 6 és... festa. Hòstia, és que vaya putada, perquè top 6 és molt baix. Ja. Ara fica top 6. És que o sigui, clar, jo no estic d'acord amb un top 1, però tampoc amb un top 6. És la cosa de no veure-ho de després. Aviam, tu i jo hem sortit de festa junts, ho hem passat bé, hem ballat, vull dir... Sí, però no és top 1, és top 1. No és top 1, però no és top 6. Està bé el 6. El deixem 6? El deixem 6. Sí. Em sembla bé.
8 tampoc el deixarem. Ui. Què és? Què és l'1? No ho veig. Ah! Ha arribat. Disfressar-se. Com ho vas interpretar, no? Com he interpretat això? Que disfressar-se al llit. És aviat. És que top 8 és molt dur, però top 1 tampoc. Hòstia. Això què vol dir? Però a veure, aviam, són en plan... És el que crec que és? O és carnaval? Si no ho és... És el... Sí. Notem a l'olor. És sexe, és... estar bé amb la parella, disfrutar els dos i... Night moment. O no? O no? Uau, però això deixem el 8 per l'última, eh? Ja. Però que hi ha millor que el sexe. No? Ja m'entens? El diablo. Top 8. Top 8. Ho espero que aquesta És que sigui top 1. Ara perquè aquesta si com no... sigui... Va, fico top 8, sí. Sí. San, san, san. Què és això? Anar d'excursió. Sortir a l'excursió. Va, bueno. Top 1, bueno, molt bé. Bueno, prou bé. Ho hem fet poques vegades, sí. però... Sí, no és un top 1 dolent. Pues No és potser vuit. diria que per mi ho posaria al 6, I els altres dos els baixaria, però bueno. Deixaries... O sigui, això faries abans... Sí, poder sí. En plan, A a mi veure. m'agrada molt sortir a la muntanya i tal. Aviam, Jo crec que ho hem fet prou bé, en veritat, sí. Sí. També és cert que el plan de fer excursions i tal depèn. En plan, n'hem fet algunes, l'última estaria top dalt. Vull dir que això depèn de... Depèn d'on cada moment. vagis. No seria el meu top 1, però no és un top 1 dolent. Què canviaríeu els dos? Aquest top 3, top 4... Jo ficaria Netflix and Chill, està molt bé, aquí. Sortir jo ficaria top 4. Jo potser cuinar podria anar una mica més amunt, però clar, és que tampoc baixaria cap altre, saps? Una típica recepta de TikTok. És que menys el top 3, les altres te les podria moure totes per, en plan, un dia fas una cosa, un dia en fas una altra. Todo mola. Sí, dinar familiar potser top 4, top 5, i aquí jo fico o Netflix and Chill o el sopar romàntic. El top 3 està bé. Està fino. A veure... Està fino. No, ara no diguis a veure, que potser diràs que aquest va aquí. No, però... O sigui, jo crec que és que pot ser un pack, saps? El 1, 2, 3. Pot ser un pack. Bueno, sí. 2, 3, 1. Clar, sí, 2, 3, 1. Que si vols fer 1, 2, 1, 3, 1... Creieu que la gent de YouTube estarà d'acord amb el vostre cop? No, ja que no. Ja que no. És que jo crec que és depèn de les parelles. Molta gent fiestera veurà el top 6 i dirà me cago en tot, que han ficat. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!